Hi ha qui es pot preguntar si té sentit felicitar el Nadal en aquest context que hi ha tanta gent que pateix a causa de la crisi econòmica, que passa situacions tan difícils. Si el Nadal fos simplement una festa consumista, potser es podria dir que no. Però el Nadal cristià ens parla de la solidaritat de Déu manifestada en Jesucrist amb cada persona humana, amb el seu sofriment, amb les seves situacions, amb els seus problemes. I d'altra banda, aquest infant que neix a Betlem, després ens deixa en el seu evangeli una sèrie de criteris de vida que per afavorir la solidaritat, per afavorir la fraternitat, per afavorir el compartir els béns dels uns amb els altres per fer una societat més fraterna. Precisament perquè el Nadal commemora aquesta solidaritat de Déu en cadascú de nosaltres, també aquest any té sentit felicitar el Nadal. Que tingueu, doncs, un bon Nadal i que sigui ben solidari.